Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. A primera hora del matí, sense perdre ni un minut, a les 6 en punt, ja s'han començat a veure els primers esportistes a la ciutat. Corre, en bicicleta o en patinet. Hi havia qui tan sols ha sortit a passejar. I com diem, a les 6 del matí ha començat el moviment de la primera franja horària que ha permès al govern per poder sortir al carrer. Des de les 6 fins les 10 del matí es pot practicar esport en solitari no professional. La mateixa franja horària per passejar les persones de 14 anys en endavant. Podran anar de dos en dos, sempre quan convisquin junts. La següent franja horària és de 10 a 12, per a persones majors de 70 anys o persones dependents amb cuidador. Els menors, amb un màxim de 3 i un adult, ho podran fer entre les 12 del migdia i les 7 de la tarda. Repetint, els majors de 70 anys entre les 7 i les 8 de la tarda. I tant els esportistes no professionals com les persones de 14 anys endavant ho podran tornar a fer en la darrera franja horària del dia, de 8 de la tarda a 11 de la nit. Recordem el que ja hem dit, l'esport s'ha de fer de forma individual, sense contacte amb altres i un cop al dia dins del municipi. Un primer dia que Sant Andreu ha començat amb timidesa. Lògicament, també hem pogut veure a les 6 del matí qui comença la seva jornada laboral.